Aquesta tarda se fa un ball amb molta honra i cortesia. Llucifer n'és el cap, la diablessa n'és la guia. D'una tropa de diables on també hi ha un capità, que en posar la mà a les armes la terra fan tremolar. Gran batalla es presenta el valerós Sant Miquel, començant així la guerra de l'infern contra el cel. Glòria, soldats de l'Avern. Ha arribat l'hora de pelejar. Amb les forces de l'infern, bona guerra segur hi haurà. Estigueu tots ben alerta per l'home a captivar, enganyant i seduint amb el vici i el pecat. Des de mar fins a muntanya, de la riera a Sant Simó, de la sagristia a l'alcaldia. No en perdeu cap ocasió. Llucifer, sóc el diable abanderat, insígnia i estàndard d'aquest exèrcit infernal. Què vols? Us demano llicència, senyor, per poder anar a batallar, començar la revolució i així tots millor poder pedallar. Com m'agrada que l'escolto. Llicència us en dono jo. Aneu a plantar grapa pels carrers de Mataró. Si fem guerra contra ells, centrant les nostres forces en combatre amb ardiment, la victòria serà nostra contra les tropes de l'exèrcit. Visca el nostre Llucifer! Qui sou? Sembla el nom de dues plantes per fer la infusió remeiera. Angelet, que ets carallot, que nas ho t'has pensat? Déu no farà ombra al meu marit ni als teus soldats. Com es diu la nena de l'Ut? Com es diu la nena? Maleïm les seves cartes. Diablesa, prepara el coltell. Timbalers, toqueu el foc contra la planxa dels seus cadells. Combatrem ferotgement, volem sang, fetge i budells. Tocarem en tot moment contra Miquel i els seus donzells, perquè els angelets del cel estan tots cagats de por en sentir el fort repic d'aquest infernal tambor. Sabent com ets tan valent, et nomeno Diable Major per guiar la camarada a pelejar per Mataró. Captureu-me Miquel i arrossegueu-lo fins a mi, que rebrà el judici amb la mort com a destí. Nascut per la victòria a l'escomesa contra el cel i lluitarem per major glòria contra l'exèrcit de Miquel. No pateixi Llucifer, que amb la massa flamejant sempre el vici i el pecat a la terra triomfaran. Amb la pólvora a les armes, l'Angelet i els seus cadells patiran la nostra fúria quan fem guerra contra ells. La batalla està guanyada, doncs preparem la foguerada amb els 7 pecats capitals. Llucifer! Jo sóc el primer, sóc un soldat verinós, desitjo el que no és meu perquè sóc molt envejós. Retallades a granel i uns bancs rescatats, una crisi que ens ofega i uns polítics emmerdats. Però no patiu per res, ja tenim les solucions. Diu l'Aznar que tornarà a les properes eleccions. Però quins collons que té el grandíssim maricón, si per no tenir no té ni un bigot en condicions.
diable sóc d'aquest ball, diable sóc i seré, abans voto Carmen de Mairena, concorrupta del PP! La ràbia m'hi en consumeix i us faria treure'ls allí. Fills de puta, jo m'excito i pensant com un llumí! Tinc mala llet de diable, però em fa venir molt bé veure que a la plaça Cuba l'Angeleta Ferrer no hi és. D'acord que t'il·luminosi, d'acord que no hi ha calés, però amb els petits de l'escola que no s'hi llugui més. Ni els pares d'aquí la terra, ni els diables dels inferns acceptarem més retallades quan estem parlant de nens. Diable sóc d'aquest ball, i per les banyes de Llucifer lluitarem les meves urpes per l'escola Angeleta Ferrer! Com m'agrada que és esta crisi que us està fent distreta. Jo sempre he estat usurpador i com el món sóc molt garrepa. Ens han colat les preferents i aniran a l'infern el gran xoriço d'Andòria i el cabró de l'hivern. I això de ser un xoriço deu ser un tema genètic. No en té prou i ens roba l'aigua. El fill d'Andòria és patètic. Però juro per Llucifer que quan caiguin a l'infern els cremarem amb benzina, pel cul els empalarem i no els darem ni vaselina. Diable sóc d'aquest ball, diable sóc i seré. Torneu-me les preferents o els caixers us cremaré. Ja veieu quin goig que foto. M'afarto fins a rebentar. La culpa és de la diablesa, que em va educar en el bon menjar. Ara us parlaré de futbol, de nois que han paït amb boles. Gastem milions en fitxatges i retallem a les escoles. Ja estic fart d'imatges, saben que tenc Guardiola. Sembla que pixi Colònia, cada cop que s'agafa la titola. En canvi, ens ha encantat en Mourinho, aquell cabró portuguès. Podria durar molts anys, així a Madrid no fotria res. Diable sóc d'aquest ball, diable sóc i seré. I el dit que m'he passat pel cul, a l'ull te'l ficaré. Sant Miquel enviat per Déu i ben prestes les vostres esquadres que esta lluita no guanyareu. Davant meu les rendireu, per combatre vostres ofenses. L'espasa que porto jo us farà callar per sempre, alliberant així Mataró. Davant la greu amargura, de la presència de l'Uzbel, de tota la seva diablura i de tu, Llucifer cruel! No t'espantis, Llucifer! Jo sempre t'ajudaré. D'aquest ball sóc diablesa, coneguda com l'Uzbel, barata no de la guerra i destructora del cel, perquè jo sóc la soberbia i vinc del cor de l'infern per fer tremolar la terra i proclamar foc etern.
perquè amb tota la soldadesca mai cap guerra perdut. I amb el ganivet que jo porto, aviat hauré vençut. Soc molt forta i soc valenta. I al costat del meu marit, al final d'aquesta lluita, ja fa temps l'he decidit. Diables, veniu a ajudar-me! A les armes! A la guerra! Llanceu tot el foc de l'infern i escampeu-lo sobre la terra! Que no puc, Lucifer. A mi la lluantor de l'espasa m'ha fet presoner. La força de Déu poderós il·lumina la terra i el cel i en sortirà victoriós el seu lloctinent més fidel. El poble de Mataró i també el món sencer us suplica a vos arcàngel que acabeu amb Lucifer. Orgullós i beneitós, rebel·de contra Déu, com a enemic que els del Senyor, el teu regnat serà molt breu, perquè tu ets l'àngel caigut, que del cel va renegar. Ets la insígnia i estendard del vici i el pecat. Rei senyor de l'infern, no blasfemis davant meu. Ets la insígnia i baluard de l'ofensa contra Déu. Amb la força d'aquesta espasa, aquesta lluita no guanyareu. Així doncs, tropa banyuda, deixeu-nos en nom de Déu! Ara sí que esteu rendits. Ha arribat la vostra fi. Si volguéssiu un cop d'espasa, moriríeu sense patir. En nom de les dues santes, patrones de Mataró, diem des que Catalunya visca el Festa Major! Maleïts diables banyuts. Heu parlat de rebombori, però covards com heu sigut, tots de pet al purgatori. Perquè ara m'haureu de seguir, perquè porto la bandera. I de pet a l'infern, tots en fila al meu darrere.